aquí ensenyarem. Algunes salutacions. Tenim una partícula en aquesta lletra, vam veure que era com una CH castellana, com escletxa, diríem en català, o xocolate, com diuen en castellà, és la CH, o sigui que en aquest cas és xu. Aquesta partícula no té cap significat determinat, només vol dir que el que segueix després és interrogatiu, o sigui que nosaltres sempre que comencem una frase per xu vol dir que fem una interrogació. Llavors l'interrogant el podem tancar quan acabem la frase. Ĉu la signoro staras? Havíem vist que signoro és el senyor, staras està dret, staras vam dir que era la posició d'estar dret. Ĉu la signoro staras? En aquest cas, si el senyor el tenim aquí, hem de dir ne, la signoro ne staras, la signoro sides, està assegut. Havíem vist l'afirmació que era yes, ĉu la signoro sides, yes, la signoro sides. Si estigués dret, ne, la signoro ne sides, la signoro staras. Aquesta partícula és només la interrogació, però aquí ja tenim unes partícules que són interrogatives. Kio vol dir què? Kio estas lacato? O sigui, quina cosa? Què és un gat? Kio estas lacato? Què és un gat? Lacato estas besto. El gat és un animal. Kiu ja es refereix a persones. Kiu vi estes? Qui ets tu? Kio es refereix a cosa o animal i el kiu és a persones. El proper dia ja començarem amb més interrogacions i ja farem una mica de conversa. Déu-n'hi-do, Martí, quantes coses, Anem molt avançats, Avui hem parlat de les parts del cos, molt important, saber denominar les parts, l'anatomia, una de les coses més importants, i també les preposicions. Un dels temes més complicats en qualsevol idioma. Aquí veiem que l'esperanto està bastant bé, senzill, però la veritat és que amb les preposicions sempre ens fem un embolic, amb l'anglès, amb l'alemany, amb el francès, tenim molts problemes. Sí, aquí són molt simples. Aquí senzill, això dona gust. Molt bé, Martí, doncs moltíssimes gràcies, com sempre, per haver-nos donat aquesta lliçó avui dedicada a l'anatomia i t'esperem d'aquí 15 dies amb més coses. Al final, doncs, podrem expressar-nos però molt bé en esperanto. Molt bé, això és el que pretenem. Molt bé, Martí. Que puguem expressar-nos a tots en esperanto amb una sola llengua, una segona llengua per cada poble, n'hi hagi prou perquè tothom s'entengui. Molt bé. Martí, doncs, moltíssimes gràcies. Per cert, li comentava jo a Martí al principi que l'altre dia estava jo a una farmàcia i conversaven un home amb el farmacèutic parlant de les vacances de Setmana Santa i li deia a l'home, i vostè on anirà a un país d'aquests estrangers? I deia, jo no vaig a cap país estranger perquè és que amb l'idioma no m'entenc. I deia l'altre home, doncs penso que hauria d'haver un idioma únic com l'euro a nivell de moneda, doncs l'esperanto podria ser aquest idioma únic, o sigui que realment de l'esperanto es parla, cada cop més. Jo vaig estar parlant dies endarrere amb un senyor que em deia que sabia 5 llengües estrangeres. Coneixia el francès, l'anglès, l'alemany, l'italià, el portuguès, 5 llengües. Diu, jo puc saber el que escriuen totes aquestes persones d'aquestes 5 llengües i saber la versió original, el que ells escriuen. Dic, home, això té molt de mèrit. Dic, però no és per treure't mèrit. Dic, però jo puc saber el que escriu un xinès, un japonès, un suec, sempre i quan ho escriguin en esperanto. Però amb una sola llengua puc saber originalment, sense que no m'ho hagin de traduir, el que hagin escrit aquestes persones en aquest idioma. Llavors ja són centenars de llengües que pots saber. Clar que sí. Doncs una raó de pes, sobretot en un temps que ahir precisament sortia la notícia de diversos mitjans de comunicació que
d'aquí uns anys moltíssimes llengües que actualment coneixem, 5.000 llengües, no sé quantes, i cultures es perdran. Sí, sí. O sigui que s'ha d'anar al més senzill i pràctic. L'esperanto és una bona via. Ara ja tenim l'euro, doncs ara l'esperanto també. Ara l'esperanto, és un proper. Nosaltres ens preparem per si de cas. Gràcies, Martí, que esperem d'aquí 15 dies. Gràcies a vosaltres.